Hi ha un concert a Berlín el 2011 per commemorar l'últim concert que va fer un director d'orquestra abans de morir, fa 10 anys, en aquella mateixa sala de Berlín. Aquest director d'orquestra va viure a Barcelona durant molt de temps, era un exiliat del Berlín Est, i va viure en una casa silenciosa, on només hi havia, a part d'ell, una minyona que sabia tot el que passava en aquella casa. Ara el concert el dirigeix el seu fill i fan el mateix programa que van fer llavors, protagonitzat pel concert per dos violins de Bach, que toquen dues violinistes que el fill no ho sap, però totes dues havien estat les amants del seu pare. La Casa del Silenci, editada per Rosa dels Vents en català i per Grijalbo en castellà, és una novel·la a quatre veus. Les dues violinistes, el director d'orquestra, el fill, i la minyona. Hi ha un violí que passa de mà en mà i jo espero, en fi, que trobeu aquesta novel·la irònica i tendra i també dolça, com la xocolata que es pren d'amagat la minyona a la cuina fins que la descobreixen.